Tenim una càrrega inductiva, també pot ser un conjunt de càrregues, que consumeix una potència de 650 watts amb un factor de potència de 0,8. Volem compensar la reactiva d'aquesta càrrega afegint un condensador de valor adequat per aconseguir un factor de potència total de 0,96. Comencem calculant la potència aparent i la potència reactiva. Les potències actives són additives, així doncs podem escriure que la potència total és la suma de la càrrega i la del condensador. Però atès que un condensador no consumeix potència activa, la potència total serà igual a la de la càrrega. A partir del factor de potència podem calcular la potència aparent total, així com la potència reactiva total. Les potències reactives també són additives, així doncs tenim que la potència reactiva total és la suma de la càrrega i la del condensador, d'on obtenim la potència reactiva del condensador, que, com era d'esperar, és negativa. Ara podem calcular la reactància del condensador. Per finalitzar, calculem la capacitat del condensador.